Loca, per què no vas vindre a la classe? Pues no ho sé, tia. Em trobava molt mal, estava molt nerviosa. Em notava com taquicàrdia. No ho sé, crec que és ansietat. Buah, pues sí que tens mala cara, t'ha passat algo? No, però no ho sé. Simplement estava nerviosa i tenia moltes ganes de plorar. I no has pensat en buscar ajuda, buscar un psicòleg? Pues sí, tia, sí, però no. Perquè no sé a qui demanar-li-ho i a la meva família no li vull demanar perquè no vull preocupar a ningú. Entonces, ja se me passarà. La salut dels joves no es limita a l'absència de malaltia. És benestar emocional, educació sexual, hàbits saludables i suport psicològic. Sense recursos sanitaris, espais de referència i figures d'acompanyament, estem deixant una generació sense eines per créixer plenament. Apostem per una xarxa de salut integral i espais joves actius que donen suport real al nostre futur.